Dia de la Candelera a l'Ametlla de Mar en companyia de l'alcalde de la nostra població, Jordi Gasani. Jordi, què tal? Molt bé, bon dia, ja hem arrencat, ahir amb el pregó i avui doncs amb la festa major, amb el dia de la nostra patrona, de la Verge de la Candelera, doncs ja preparats doncs, per a fer esta diada tan gran. Com va anar el pregó? Bé, molt contents, moltíssima gent, moltíssima, doncs vam veure, mig poble estava allí, si no tot, i bé, molt content per la nostra pregonera, per la Fàtima Llambric, també doncs, per tot com va anar, tots els menuts i les menudes, les pubilles nostres, doncs, crec que va sortir molt bé i també estar contents una mica doncs, de l'elecció que vam fer a mitja setmana ja doncs, de traslladar en aquell espai doncs, en un lloc doncs, que estiguéssim amb més tranquil·litat, amb més seguretat, degut doncs, a la situació doncs, climàtica, doncs, de la previsió meteorològica que hi havia. Sí, clar, perquè això ha estat un mal de cap, podríem dir, afegit no, a l'organització de les festes. Sí, estem al febrer ja, i sabem doncs, que la Candelera té això, són festes doncs, que són festes d'hivern, però que també, doncs, si no, no seria així, i nosaltres ho sabem molt bé, ho portem molt endins, i el que fem també doncs, és això, ens anem adaptant, i jo crec que el que hem d'estar més orgullosos és una mica de la capacitat de reacció de la gent, de moure's i d'acceptar doncs, allò que tenim. No? Jo crec que farem unes grans festes, avui és, com dèiem, és el dia de la festa major, i tot preparat doncs, per a que pugui ser una gran diada. Ha vingut moltíssima gent de Palamós, també, doncs, al caure en cap de setmana, i bé, doncs, esperem doncs, que no només avui, sinó que sigui un cap de setmana doncs, on vingui moltíssima gent i puguin disfrutar molt d'aquestes festes. Alcalde, un desig per esta Candelera 2019? Un desig, doncs això, sobretot que la gent xalia molt, que s'ho passi molt bé, que mos traguéssim una miqueta aquells mals de caps doncs, que sempre hi ha i que poguéssim xalar doncs, amb les amistats i amb les famílies doncs, que són moltes vegades ara se retroben, doncs, que venen de fora potser també, i que és una bona oportunitat com, doncs, per a fer uns bons dies. Molt bé, alcalde, moltes gràcies. Gràcies.